cuando estábamos en el campo, estas anécdotas, estas cositas que el señor maestro nos contaba, le dábamos una vivencia y parecía que nos encontrábamos como si las viviéramos, aquellas cosas que nos contaba. Viejos planetas aguardan envueltos en brumas de hielo y de gas. ¡Hola, Sina! Naves que saltan el mundo buscando más allá. Estos niños que se han acercado al Parque Astronómico del Montsec, en el Prepirineo de Lleida, provienen de la capital y difícilmente han podido tener una experiencia estelar tan directa. El centro pretende estimular la curiosidad por algo que, sin mucho ruido, está desapareciendo de nuestra experiencia cotidiana: la noche, una noche oscura y estrellada. Muchísimas gracias a todos. Ens ho vam passar molt bé fent aquest reportatge. La gent és molt amable i el cel realment és privilegiat. Esperem que continuï així. Hundreds of monasteries were erected on the peaks of the Catalan Pyrenees. Most have survived only in ruins. One has defied the ravages of time, surveying the valley below for 1,000 years, Santa Maria de Lord, a monastery of just 4 hermits where silence prevails. It's about to open its doors to the world beneath. "30 years ago today, Father Joan first came to Santa Maria de Lord. Today, he can't imagine living anywhere else. Mentally, this monk has left behind the world below. It's become unimportant. Quina diferència hi hauria amb que hi hagués sol? Per mi molt poca, afecta poc, perquè vius unes realitats interiors que t'allunyen, però dintre nostre hi ha tot un camí, hi ha tot unes galàxies, hi ha tot un recorregut immens. Déu no està lluny, no està darrere l'infinitud de l'univers, sinó que està dintre el nostre cor. Nosaltres som els que, pel nostre tarannà, per la nostra manera de fer, per la nostra espiritualitat, hem de trobar aquesta realitat. 1,200 meters up, Santa Maria de Lord. El Premi Pica d'Estats, després de 23 anys i ara de forma especial, és l'eina més eficaç que tenim per a la promoció, pel foment i pel suport al turisme, que, com tots sabem, és un dels sectors econòmics més importants de les nostres terres. Gràcies a l'esforç de tots plegats, la Diputació, no cal dir, la Generalitat, però especialment gràcies a la participació i a l'esforç del sector, que és una peça clau i fonamental, amb qui compartim plenament aquelles màximes de que la vocació de servei és la base del futur, també que la qualitat d'aquest servei és la clau de la nostra destinació.